Avui al Cardedeu Informatiu parlarem de l'alerta del Pla de Protecció Civil davant la previsió de l'inici d'un episodi de temperatures extremes. Coneixerem a més la mesura incentivada per la Junta de Govern de l'Ajuntament de Cardedeu pels dies més calorosos d'estiu. També veurem com va celebrar l'Escola Viu la Música l'últim concert del curs. Aquest cop, aprofitant el bon temps, els alumnes de l'escola van tocar al pati de Vila Paquita i, a diferència d'altres vegades, va ser un concert obert al públic. El Museu Arxiu Tomàs Balvell reprèn les activitats al seu jardí. La tarda de dissabte va oferir un concert seguit de la presentació del Vila Basàvia, que es podrà comprar a Rosa Ple. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Dimecres passat, la Generalitat va activar l'alerta del Pla de Protecció Civil per onada de calor. El motiu va ser la previsió del Servei Meteorològic de Catalunya de l'inici d'un episodi de temperatures extremes que s'allargaria fins divendres. Davant aquesta situació, la Junta del Govern de l'Ajuntament de Cardedeu ha decidit prendre una nova mesura. Aquesta permetrà l'accés gratuït a la piscina municipal a les persones grans i als menors de 12 anys. Quan? En aquells dies en què des de la Generalitat es decreti alerta groga, taronja o vermella per altes temperatures. El Servei Meteorològic de Catalunya ha alertat del risc d'onada de calor per aquesta setmana a la comarca del Vallès Oriental. Davant aquesta previsió, Protecció Civil de la Generalitat activava dijous al migdia l'alerta del Pla de Protecció Civil Procicat per onada de calor. A més, seguint el seu protocol intern i d'acord amb aquest avís, l'Agència de Salut Pública de Catalunya ha posat en fase 2 d'alerta el pla d'actuació per prevenir els efectes de les possibles onades de calor sobre la salut, fent èmfasi en la cura de les persones grans, especialment si viuen soles, i dels infants. Intentar passar el màxim temps possible en zones climatitzades, hidratar-se sovint evitant begudes alcohòliques o evitar canvis de temperatura bruscos com quan entrem al cotxe, són alguns dels consells que ens poden ajudar a evitar un cop de calor. Bueno, una miqueta la clínica del cop de calor seria una set excessiva, val? Un mal de cap intens, una debilitat. Una miqueta la clínica, aquesta és la més lleugera, no? I la més greu doncs, aniríem fins de mareig, podrien arribar una miqueta a convulsionar, no? O a desvaïment, no? A mareig. Però el que hauríem de fer seria, primer, refrescar la persona, val? Ventilar-la una miqueta, intentar, no? Alleugerir una miqueta la baixada de temperatura i després avisar els sistemes sanitaris, no? El 061 o el 112 en cas de la gravetat, no? El 061 seria més per demanar consells sobre què fer i el 112 seria en un cas d'urgència. Davant l'alerta d'aquests dies, l'equip de govern de l'Ajuntament de Cardedeu ha decidit prendre una nova mesura que pugui ajudar a evitar incidents per cops de calor. A partir d'ara, quan el Servei Meteorològic de Catalunya activi un avís de perill per calor al Vallès Oriental de nivell moderat, alt o molt alt, l'accés a la piscina exterior municipal serà gratuït per als majors de 65 anys, embarassades i menors de 12 anys. En el cas de les persones adultes acompanyants d'un menor de 12 anys, s'aplicarà un descompte del 50% en el preu de l'entrada. Un nou incendi cremava dijous a la tarda fins a 10 hectàrees a la zona de Torrent del Pla. El foc podria haver estat provocat pel llançament d'un petard, segons han declarat alguns veïns. El cos de Mossos d'Esquadra confirma que no hi ha indicis de criminalitat i, per tant, que analitza actualment les causes són els agents rurals. Avions de vigilància aèria fent ruta forestal detectaven a quarts de 5 de la tarda una columna de fum provinent d'una zona agrícola a Cardedeu. El fum provenia d'una zona amb vegetació agrícola i forestal, en un camp que, segons veïns de la zona, no estava segat, tot i que feia dies que reclamaven al propietari que ho fes precisament per la por als incendis amb l'alerta per l'onada de calor al Vallès Oriental. Fins a 8 vehicles terrestres del cos de bombers, 2 avions hidràulics i un helicòpter van estar treballant a la zona de Torrent del Pla des de 3:15 de la tarda.
Una veïna amb vivenda al costat de la zona afectada va assegurar haver vist sortir un vehicle de color vermell a la zona just en el moment en què s'iniciava l'incendi. I encara un altre veí va declarar al cos de Mossos d'Esquadra haver sentit un petard minuts abans de detectar-se la columna de fum. A hores d'ara no s'ha determinat la causa definitiva, però de tractar-se d'un incendi provocat pel llançament d'un petard seria el segon que es dona al municipi per les mateixes causes en menys d'una setmana. Ja dilluns, els bombers havien d'intervenir a la zona de Can Bordoi, on es van cremar 1,2 hectàrees de camps a causa d'un petard. En aquesta ocasió, però, l'incendi ha estat molt més gran i ha requerit de molts més efectius del cos de bombers per acabar amb les flames. En total, 10 hectàrees de camp cremat. Queda pendent ara esclarir quines han estat les causes de l'incendi. Dijous acabaven les PAU, les proves d'accés a la universitat, que han realitzat més de 32.000 joves d'arreu de Catalunya. De Cardedeu, els alumnes dels centres del SUI, Manuel Raspall i l'Institut Pla Marcell es van desplaçar fins a la Universitat Autònoma de Barcelona per realitzar les proves. Els exàmens els permetran l'entrada a la universitat pel curs vinent. Els alumnes de segon de batxillerat ja han acabat les PAU, les proves d'accés a la universitat. Un cop surti la nota, aquesta els hi valdrà un 40% i la 360 serà la nota que hagin obtingut amb el batxillerat. El resultat serà la seva nota de tall, que els permetrà poder entrar a la carrera i a la universitat que ells triïn. Entre les matèries que es fan durant la selectivitat, la majoria dels alumnes sempre coincideixen que català i castellà són les matèries més fàcils de preparar. Hem parlat amb alumnes del SUI i del Manel Raspall de Cardedeu després del primer matí de selectivitat. Avui a primera hora he fet castellà. No era gaire complicat, sortien termes com catàfora i anàfora que havíem de buscar dins d'un text i bueno, algunes preguntes de BC amb frases passives, transitives i bueno, no era gaire complicat. I a segona hora he fet català. Que bueno, a nivell de complicació crec que ha augmentat des del meu punt de vista. Hi havia molt terme d'ABC que restava si comptaves malament i per tant anàvem tots bastant més amb cura. He fet català i castellà i bé, castellà ha sigut bastant fàcil. Comparat amb el que m'esperava ha estat bé. I català ha sigut una mica més difícil, però bueno, encara per fer química per a tarda i ja doncs el primer dia ja estaria. Avui ens ha tocat fer els exàmens de castellà a primera hora i després de català. M'han semblat... El que més m'ha costat ha estat el de castellà, que crec que és el que m'ha anat pitjor, però el de català després me n'aprovo bé, així que ja estic content. Català, castellà i anglès són comunes per a tots els batxillerats, però cada modalitat té les seves assignatures específiques i les seves dificultats. O biologia, que són coses molt concretes i si no te les saps resten, i potser química, ja que, o matemàtiques, que quan entres un número malament a la calculadora et varia tot i ja doncs, potser tu estàs pensant que ho has fet bé i en veritat no. Mates, sens dubte. Sí. Mates, m'he passat la setmana, tota la setmana, cada tarda fent exàmens de CL, he fet la CL 7 anys ja de mates i bueno, espero que em vagi bé aquest any. L'examen que més pom fa potser és la filosofia, perquè és, durant tot el curs sí que m'ha costat bastant i ja m'ha costat aprovar estudiant un autor, així que estudiant-ne 4 o 5, doncs... Ho veig més difícil encara. I mates crec que puc anar bé, però m'he de posar també a estudiar encara més. Amb la nota de tall que obtinguin aquests joves seran al setembre futurs universitaris. Quines carreres universitàries voldran fer i quina nota de tall necessiten per entrar? A mi m'agradaria fer infermeria, però m'agradaria anar a la UDG a Girona. I bueno, necessito un 8,87, o sigui, arrodonint un 9 per anar tranquils. I bueno, si no entrés, m'agradaria entrar a psicologia, que és una mica menys, però són carreres de branques de les ciències de la salut. Vull fer, crec, ara començo a dubtar, però en teoria segurament faci enginyeria de sistemes audiovisuals a Terrassa, que necessito un 5. Vull fer enginyeria de vehicles aeroespacials i necessito un 11,63 per entrar. Dijous 28 de juny, els alumnes de tota Catalunya podran saber quina nota han obtingut a les PAU. L'Ajuntament de Cardedeu ha engegat el projecte de formació i acompanyament a la inserció conegut amb el nom d'Inicia't a la Restauració. El projecte pretén donar resposta a la necessitat de personal qualificat a les empreses d'aquest sector i a la d'aquelles persones majors de 45 anys amb dificultats afegides per trobar feina. Ho ha fet mitjançant la subvenció del programa complementari de foment de l'ocupació local de la Diputació de Barcelona. L'hostaleria és un dels sectors professionals on més demanda de treballadors hi ha de manera habitual, però especialment a l'estiu. D'una banda, el sector requereix de personal qualificat
i d'una altra existeix un gruix específic de personal amb dificultat per trobar feina en població de més de 45 anys. Amb aquesta premissa, l'Ajuntament de Cardedeu ha engegat un projecte de formació per tal d'iniciar ciutadans amb aquest perfil en el món de la restauració. El projecte consta de 150 hores de durada i els alumnes aprenen tant l'ofici de cambrer de sala com el d'auxiliar de cuina. És un curs molt més reduït que el d'un certificat de professionalitat d'auxiliar. És molt més reduït, però que treguin els mateixos coneixements que un certificat de professionalitat. Val? Que surtin d'aquí sapient què és cada cosa. Tot just hem començat a fer el sofregit, ja començarem a fer, hem fet aperitius i plats combinats, i ara començarem a fer els fondos de cuina i farem els estofats i farem els farcits i farem els caldos i les sopes de la setmana que ve i al final del curs ja farem els plats típics de la cuina regional. Aquest projecte també pretén donar resposta a les necessitats de contractació dels restaurants i cafeteries de Cardedeu i voltants i preveu bonificacions per les empreses que contractin personal del curs a través de subvencions. El politòleg Josep Costa va presentar a la Tèxtil Rasa el seu llibre Ossessió, Sessió, un llibre que parla sobre la situació actual de Catalunya i de com l'estat espanyol respon a l'independentisme i al referèndum. Segons Costa, la resposta de l'estat espanyol davant la situació de Catalunya fa que augmenti el moviment independentista. El politòleg Josep Costa va fer la presentació a la Tèxtil Rasa del seu llibre, anomenat Ossessió, la paradoxa espanyola davant l'independentisme. Un llibre que parla de l'actualitat del procés independentista. Encara que la primera part del llibre està escrita des de fa 15 anys, explica a la perfecció el moviment que s'està vivint en l'actualitat i la manera que té l'estat espanyol de respondre a les reivindicacions de Catalunya, que segons Costa només ajuden a tirar endavant el procés i a justificar-lo. La causa de la independència de Catalunya té molts arguments a favor, és el que podríem dir des d'un punt de vista acadèmic, una causa justa, sobretot des del punt de vista de que l'estat espanyol no és un estat que realment doni una resposta adequada a les demandes de la majoria dels catalans. Costa, durant la presentació, també va explicar que Catalunya ha de tenir bones raons per demanar la independència i poder justificar el referèndum de l'1 d'octubre. Segons Costa, la resposta de l'estat espanyol per donar solucions a l'independentisme hauria de ser una altra. La resposta de l'estat espanyol, si volgués realment gestionar aquesta qüestió des d'un punt de vista constructiu i evitar que els catalans decideixin definitivament a apostar per la independència, seria fer canviar completament la idea d'Espanya, canviar completament l'Estat i permetre el referèndum perquè la gent pogués triar entre la independència i una Espanya completament diferent, una Espanya plurinacional, plurilingüística i que reconegués tots els pobles en preu d'igualtat. No? És a dir, per tant, que la gent no hagués de triar entre l'Espanya com el coneixem ara i la independència, sinó que tingués una tercera opció molt millor que l'actual. En acabar l'acte es va obrir un torn obert de preguntes perquè els assistents poguessin demanar l'opinió de Costa sobre qualsevol temàtica del llibre. Uns 200 alumnes de l'Escola Viu la Música van oferir ahir diumenge el seu concert de final de curs. Tot i la intensa calor, el públic no es va voler perdre el recital, que es va organitzar en dos concerts diferenciats per tal que amics i familiars de tots els alumnes poguessin gaudir de les diferents actuacions. En total, una trentena de cançons que van omplir de música el pati de Vilapaquita. Sou d'allà i compartiu aquesta aventura. Tot i la intensa calor, Vilapaquita acollia diumenge un concert on el públic mai no falla. Amics i familiars esperaven impacients per veure el concert final de curs de l'Escola Viu la Música. Al voltant d'uns 200 nens i nenes van participar en aquesta traca final, on els alumnes de l'escola han mostrat tot allò que han après durant el curs. Però no sols els infants formen part d'aquest desplegament musical. Joves i grans, alumnes d'instrument o membres del cor de l'escola, també van tenir el seu moment de protagonisme. En total, gairebé 3 hores de música de la mà dels futurs artistes musicals de la vila. Al repertori, una enorme varietat d'on es desprenen les preferències dels intèrprets. Cançons de Disney o de les Tortugues Ninja, rock català, pop actual internacional com Adele o Ed Sheeran i fins i tot un I Will Survive que va aconseguir fer ballar a part del públic. Gairebé una trentena de cançons amb les que els alumnes van acomiadar el curs abans de l'inici d'estiu, on carregaran piles per tornar a agafar els instruments el proper mes de setembre.
Com dèiem a l'inici de l'informatiu, el Museu Arxiu Tomàs Balvell reprèn les activitats al seu jardí. La tarda de dissabte va oferir un concert seguit de la presentació del Vila Basàvia, que es podrà comprar a la botiga Rosa Ple. Un dels seus productors ens parla de la vinya amb què han elaborat el vi. El Museu Arxiu Tomàs Balvell reprèn les jornades d'activitats al pati quan ja ha complert un mes des que van finalitzar les reformes al seu jardí. A mitja tarda, el Museu Municipal ha convidat els cardedeuencs a passejar pel jardí de planta ramallera recentment reformat. El que ha fet aquesta passejada especial ha estat l'acompanyament musical a càrrec dels violinistes Stanislav Stepanek i Elena Muñoz. A més, fent-la coincidir amb la jornada de portes obertes musicades, ha tingut lloc la presentació del Vila Basàvia. Ens en parla Pep Bou, el seu productor, junt amb l'Oriol Artigas. Es diu la Basàvia perquè aquesta vinya és molt vella, molt vella, molt vella. Hi han dos trossets, una que està baix a Can Volat, l'altra que està a Sant Hilari. La de Sant Hilari, la gent recorda haver-la vist replantar entre els 50 i els 60. En canvi, la de baix, ens anem uns 80, entre 80 i 100 anys, perquè hi ha molta gent que no recorda haver-la vist replantar. Sí, ceps intermitjos i coses d'aquestes, però allò de tenir-la arrencada i plantar-la. El procés d'elaboració d'aquest nou vi és completament natural i ha estat elaborat al celler al Coll, urbanització que es troba entre Cardedeu i Dosrius. És una vinya tan vella, el raïm agafa una concentració molt potent i ens vam trobar que teníem un raïm de primera. Llavors vam veure que podíem treballar amb sencer directament, vam treballar amb fermentació cel·lular, que es fermenta dintre el raïm, i després vam prensar. El Vila Basàvia es podrà comprar a la botiga quilòmetre zero Rosa Ple. Durant gairebé 60 minuts, la Sala Petita del Tarambana va tornar a acollir un nou espectacle on s'hi van fusionar la sensibilitat per la música i la passió pel claqué. Amb un repertori variat i amè, el duet musical va crear una atmosfera màgica davant els assistents, transportant-los a un món íntim i per a tots els públics. El piano i la dansa van ser els protagonistes d'una ballada que, malgrat la calor, va aconseguir omplir l'espai. La música i la dansa van ser els protagonistes aquest cap de setmana a l'Espai Gastronòmic i Cultural del Tarambana. El duo Marco Mezquida i Laia Molins van presentar el seu espectacle de claqué i piano anomenat Entre mans i peus, un diàleg a partir d'improvisacions de temes estàndards de jazz, boleros i altres gèneres. Un duet que fem amb el pianista Marco Mezquida, que potser fa, no sé, potser uns 2 anys o 2 o 3 anys, ja no ho sé ara, ben bé, potser uns 2 anys que ho fem, i és un, jo sempre dic que és com un diàleg entre el claqué i el piano, no? És com explicar coses a través d'aquests dos instruments, no? Que un té la dansa i l'altre està més basat potser en la melodia, no? La proposta va sorgir de la creativitat i l'enginy per presentar un espectacle diferent, sense oblidar la sensibilitat per la música i la passió per al claqué. De fet, va sortir de la simple manera que un dia ens van oferir un bolo i com que no hi havia molt pressupost, doncs el grup el vam reduir, llavors vam anar jo i ell, perquè ja formàvem part d'un grup més gran. I com que va anar molt bé i ens va agradar molt, doncs vam dir, hosti, això ho hauríem de fer més sovint. I d'aquí va anar començant i van anar sorgint, però no va ser res tampoc preparat, vull dir que va anar sorgint una mica sobre la marxa, no? Un projecte que barreja diferents disciplines artístiques com la dansa, la percussió i la música. Un aviador i un nen petit ha arribat d'un altre planeta, el Petit Príncep. Els alumnes del Pla Marcell van interpretar al Centre Cultural aquest musical adaptat al llibre del Petit Príncep, obra literària que s'ha traduït en més de 200 llengües. Un total de 90 alumnes van ser els encarregats de cantar, ballar, interpretar i fer l'escenografia d'aquesta obra tan popular. Un aviador pateix una avaria al desert del Sàhara. Lluny de tota la civilització, de cop se li apareix un nen petit que ve d'un altre planeta. Així comença la història del Petit Príncep, obra que aquest any els alumnes de primer de l'ESO del Pla Marcell han interpretat al Centre Cultural de Cardedeu. El Petit Príncep, bàsicament, un dels temes que potser hem ressaltat més, no?, és la mirada infantil, no?, el canvi que hi ha entre les persones grans i els nens i com miren el món d'una altra manera. Aleshores, és aquest esperit, no?, que no s'ha de perdre, no?, l'infant que portem dintre. I ser responsables, no?, la part de soc responsable de la meva rosa.
suposem, i ells crec que sí que ho han fet així, que són responsables dels seus actes, i en aquest cas de l'obra, no? En total, 90 alumnes que han participat, ja sigui actuant i cantant, fent l'escenografia o organitzant l'obra. Aquesta activitat està organitzada pel taller de tutoria i un dels principals objectius és la cohesió de grup a través del teatre. És per això que l'elecció d'aquesta obra no ha estat aleatòria. Doncs mira, precisament per la temàtica, perquè pensàvem que era una cosa que era bonica de treballar al taller de tutoria i perquè també teníem, bueno, perquè volíem fer alguna cosa musicada, no? Perquè els connecta molt la música. El Petit Príncep es va publicar per primera vegada el 1943 i s'ha traduït en més de 250 idiomes. L'obra està inclosa entre els millors llibres del segle XX a França i es tracta també del llibre francès més venut. El 2014, Àngel Llàcer, Manu Guix i La Perla 29 van adaptar l'obra en un musical en català que va tenir molt d'èxit. Els alumnes i artistes de l'Espai per les Arts i les Lletres, l'Estació és allà, han dedicat aquest any una exposició sobre la cervesa Sant Jordi. Després d'una visita a la fàbrica per trobar la inspiració, van sorgir 21 quadres molt diferents. Les obres es podran veure de manera rotativa a la fàbrica de Calpaó. Més d'una vintena d'artistes de l'Espai per les Arts i les Lletres, l'Estació és allà, van exposar un conjunt d'obres dedicades a la cervesa Sant Jordi de Cardedeu. L'Estació és allà organitza exposicions sobre temàtiques diverses i aquest cop el tema principal ha estat la cervesa cardedeuenca. El projecte va començar perquè nosaltres al taller ja fa anys que estem treballant sobre la poesia, sobre les olors, inclús hem fet uns treballs sobre les olors també, amb la fàbrica Lute, i pensàvem que seria molt interessant aquest any de fer un treball sobre les sensacions que reps a través de l'olor, el gust i el color de la cervesa. Les obres, fetes per tots els alumnes de l'Espai d'Arts, aproximadament una vintena, estaven inspirades en l'olor, el gust i l'elaboració d'aquesta cervesa cardedeuenca, que van poder fer quan van visitar la fàbrica per poder-se inspirar. Un treball de més d'un any que ara surt a la llum. En un principi ens va semblar la idea collonuda, o sigui, poder compartir i que realment llavors veure resultats d'aquesta gent, doncs la idea ens va agradar bastant, la veritat. Si hem de ser sincers, al principi estàvem una miqueta a l'expectativa a veure què sortiria, no? Estàvem una miqueta, no sabíem ben bé quin seria el resultat, però a veure realment l'exposició ens ha sorprès gratament, o sigui, han sortit una varietat de quadros brutal i a més tots molt macos, o sigui, la veritat que ens ha sorprès moltíssim. Vam venir aquí per inspirar-se una mica amb la cervesa i el que vam fer va ser fer cervesa amb cassoles per conèixer etapes del procés cerveser, el procés de macerar, el procés de cocció i tot plegat i la matèria primera, especialment la malta i el llúpol. I llavors ells a partir d'aquí doncs, van fer les seves obres. Ahir va ser l'últim dia que es van poder veure exposades a l'Espai d'Arts i a partir d'ara es podran veure de manera rotativa a la cerveseria Sant Jordi. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula del Badacina amb la pel·lícula Doña Clara. Seguidament podreu veure el Cardedeu informatiu realitzat pels alumnes de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall i després el concert de Viu la Música d'aquest abril. Tornem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Bona nit.